Hola, soc Maria i soc estudiant del cicle superior d'Ensenyament i Animació Socioesportiva a Jesuïtes Bellvitge. Vaig decidir estudiar a la FP d'Esport, vaig començar per guia perquè m'agradava l'esport i em segueix agradant, i vaig fer aquesta escola perquè la meva germana estava abans i em va parlar molt bé del professorat, havien bones referències i vaig decidir fer-ho aquí. La meva experiència en aquests estudis està sent molt positiva perquè bàsicament el professorat és molt bo, està sempre amb tu, al teu costat, si necessites alguna cosa està aquí. I la metodologia és molt guai perquè treballem per projectes, estem amb equips, tenim el nostre propi mentor i la part teòrica és tan pràctica que aprenem fent. Des de ben petita m'agradava molt ballar i l'esport, però vaig fer batxillerat i no em sentia còmoda. Vaig optar per escoltar-me a mi mateixa i vaig fer l'itinerari d'esports, vaig començar per guia i després per ensenyament i animació socioesportiva i doncs crec que ha sigut la millor opció i decisió que he fet en la meva vida. Tinc la sort ja d'estar treballant al gimnàs, així que el que estic aprenent aquí ho estic aplicant al treball. Per exemple, ara estic fent entrenaments a una persona gran que crec que li he millorat molt la seva qualitat de vida, perquè abans feia els passos que ni arrencava quasi i ara està corrent a la cinta, que estic molt orgullosa del treball que estic fent. Si estàs pensant fer algun cicle d'esports, jo et dic que no tinguis por, que t'escoltis a tu mateix i que facis el que t'agrada. Jo et recomano que et plantegis aquesta escola perquè des de la meva experiència ha sigut molt positiva.